El SAT compta amb 300 professionals i atén a gairebé 1.300 persones, especialment gent amb dependència. L'augment del pressupost del nou contracte té una conseqüència directa en el salari de les treballadores, que pujarà un 8%. El nou contracte és bianual, amb 2 anys més prorrogables, i també recull una millora del 25% en el pagament d'hores extres nocturnes i festives i la contractació d'un terapeuta ocupacional i d'un infermer. El govern municipal celebra el nou contracte perquè, diuen, no es pot fer més si no augmenta el finançament de la Generalitat. Per part de l'oposició, des d'Esquerra, consideren insuficients les millores contractuals i asseguren que no responen a les necessitats de les treballadores. Ciutadans creu que l'increment pressupostari només respon a l'aprovació del nou conveni col·lectiu i que no hi ha millores d'atenció a l'usuari. Per la seva banda, la Crida critica que amb aquest nou contracte l'Ajuntament assumeix la pujada dels salaris que no va voler assumir l'empresa. La votació va tirar endavant amb els vots a favor del PSC, Marta Morell com a regidora no adscrita i Junts per Sabadell, l'abstenció d'Esquerra i Ciutadans i el vot en contra de la Crida.